Pel que estem veient ja podríem donar per acabada l'entrevista, però no ho podem fer, perquè ja ho diu tot pràcticament. Josep, què tal? Bona tarda. Bona tarda. És un plaer poder-te tenir aquí, en aquest programa, i gràcies per escriure aquest poemari tan xulo, que és una vomitada de 30 anys o més, no? Podríem dir? Sí. Bé, és un recull una mica de tots els escrits i poemes que vaig anar fent amb la companyia elèctrica d'Arma. I revisats, ara mateix revisats. Revisats, sobretot l'inventari de la ràbia que he anat, és la vomitada que deies tu, no? Això va ser una mica culpa de l'editor que em va convèncer a fer aquest recull, i amb aquest títol del Soroll després de Kerouac no em vaig poder negar a fer-li el favor. Clar, és que aquí parlar de Josep Fortuny, evidentment, és parlar de la companyia elèctrica d'Arma, o de la d'Arma, digue-li com vulguis, dels germans Fortuny, i del Carles Vidal també, no l'oblidem, però és de la família Fortuny. I clar, aquí ràpidament associes, dius, ostres, aquí està parlant de la d'Arma, no? Hi ha molt de d'Arma aquí, perquè la d'Arma ha sigut la teva vida. Sí, exacte. Vam començar amb els llums, després la roda, i la d'Arma ha sigut sempre tot... Vam començar jugant una mica a casa amb l'Esteve, que ja no hi és, el Joan i jo, i un dia jugàvem a Bonanza, un dia jugàvem a... A Gràcia, no? A Gràcia? No, a Horta. A Horta. I un bon dia vam jugar a Beatles, i sense adonar-nos estàvem a dalt de l'escenari, i un dia ens vam adonar que ens pagaven per això, i vam dir, bueno, potser ens hem de dedicar a això, no? No, en sèrio, una mica sempre és intentar seguir, la filosofia sempre ha sigut intentar seguir jugant com ho fèiem aleshores, no perdre aquesta il·lusió pel joc, per la novetat, per no avorrir-se fent les coses, i sempre, clar, mirant una mica una utopia d'un món millor sempre dintre d'aquesta, de la música, no? De fet, tu, Josep, mai has volgut ser gran. Ets una mica allò Peter Pan, no? D'aquí ve tot plegat, no? Que continua sent un joc, tot plegat. Sí, però bueno, més que fer-me gran és no perdre la capacitat que tenen els nens de mirar el món com per primera vegada. Per ells tot és nou, per nosaltres tot és bé, llavors sempre intentar renovar la mirada. El que mira, l'important és la manera de mirar. No està cansat, no anar a la rutina. Llavors, els nens et donen aquesta capacitat, i si algú pot ser, un nen pot ser això, és un artista o un poeta, encara que artista no... Encara que no ho vulgui, no? No, artista és una paraula que no vol dir res, però ens serveix per classificar-nos. Escolta, aquest és el teu debut, a manera escrita, diguéssim, pública? És el recull d'un debut. Està bé. Un debut anual. Ha trigat aquest debut, No, cada any feia un petit debut amb els discos. Sí, exacte. S'ha aglutinat tot. És un debut gros, és la festa major del debut. I també el debut d'aquestes edicions als Llums, que torna a sortir a la llum, els Llums, davant d'aquesta formació que feies esment, de les primeres formacions que teníeu. Sí, això va ser un dels motius també que em va... Perquè jo no volia fer aquest llibre, llavors la insistència del Joan Riera va sigut el... Llavors em va dir que havia posat edicions als Llums una mica en homenatge a aquest primer grup que vam fer, i aleshores després em va demanar que la meva filla, la Liliana Fortuny, fes els dibuixos, i amb el títol del Soroll després de Kerouac, aquestes tres coses ja ha quedat unida. No em van permetre dir-li que no. Clar, com deia, sí que hi ha molts textos d'Arma, hi ha textos que tu recitaves en els concerts i que realment, jo t'he de dir que amb 10-12 anys me n'he pres algun, a base de sentir-ho dels meus germans, sí. Després ja ho comentarem si dona temps, però sí que tenim textos que va bé revisar-los i a més atentament, no? Per exemple, Catalluna, Muntanya Russa, també hi ha un text, una poesia dedicada al teu germà que no podia faltar aquí, que encara el teniu molt present. És aquella enyorança... No és enyorança, de fet el portem posat. Vull dir, has de comptar que, com he explicat abans, vam començar ja des de petits tocant junts, i és tota una vida junts, no? I aleshores, quan ell va morir, és com si tu... Falta una peça. Mort una mica també, no? Ja fa 25 anys, però des d'aleshores per mi, és que ell era el segon, jo era el primer, jo si pensava, hòstia, doncs ara em toca a mi, vull dir, jo no,
no pensava que arribés tant, no? Perquè és com una sensació molt estranya, no? És com que ja et toca, no? I aleshores no pots... Va costar molt tirar endavant perquè... O sigui, ja sé el que passa ara quan algú es mor. Ja saps també el que pots esperar de la societat. O sigui, és com si hagués vist la meva mort i ja porto 25 anys veient el que passa després quan algú es mor, o sigui, res. I és una sensació difícil també d'explicar, tot i que no hi ha res, però és aquella sensació difícil d'expressar, si més no. En el sentit de reconeixement, vull dir que a vegades ens preocupem de fer coses per passar a la posteritat i la gent no se n'adona que aquesta feina és superefímera, vull dir que el que fas ho has de fer per tu i per la gent que estimes, perquè el que queda després s'esborra amb una facilitat que fa feredat. No cal donar-hi tanta importància, no cal fer-se tant... No cal. La veritat és que sí, la veritat, tens tota la raó. A més, m'agrada molt com expliques també aquests inicis que quan decidiu de dir, escolta, anem a viure tots junts, no? Com a germans, però de manera de grup, no? En comuna, amb una masia, no? Amb una casa, i allà doncs és on decidiu començar a experimentar i a començar a treballar, no? I a començar a tocar. Sí, no. De fet, els Llums va ser el primer grup, però Dharma primer va ser una comuna, la deia Dharma comuna, i el grup va anar creixent i es va menjar, de fet el grup es va menjar a la comuna, perquè la comuna érem més gent que nosaltres 5, però vam començar a tenir èxit, vam començar a anar a fer bolos i això es va començar a menjar el tema de la comuna en el sentit de buscar una alternativa a la família. La comuna era això, una alternativa a la família. Perquè veníeu d'una família, diguéssim, nombrosa. Catòlica, nombrosa... Sí, catòlica, havíem sigut escolans i tot. La dèria ja ens venia una mica d'aquí, perquè jo recordo que amb l'Esteve i el Joan, quan ens posàvem el roquet i la sotana per sortir a missa, ja dèiem, bueno, ara sortim a l'escenari. Per nosaltres, ajudar a missa, que ens encenien totes les llums, com aquí. Clar, era un espectacle, això, Per nosaltres era sortir a l'escenari, teníem la gent a baix, i nosaltres fèiem la representació, no? Està bé. Per nosaltres ajudar a missa i era, sí, escolans, Boy Scouts, i després... I per això es dona aquest canvi? De dir, ostres, doncs ara anem a... No, suposo que aquest canvi ve molt també per la influència de la música i d'en Jack Kerouac, precisament, amb el seu llibre Els vagabunds del Dharma, els pirats del Dharma, els Dharma Bums aquest. Que era el llibre de capçalera que teníeu, eh? Sí, i el nom de Dharma precisament ve d'aquest llibre dels pirats del Dharma. Que, bueno, això, tenien coixins per terra, una vida nòmada, els cloixards, quan vam estar a Toulouse també ens agradava aquesta vida. Ara hi ha molts homeless, no per voluntat, però en aquella època els cloixards ho eren per voluntat. Gent que decideix renunciar a la vida, a el que s'espera que tothom farà, que és casar-se, tenir fills. La vida normal, diguéssim. I anar, fer una vida nòmada, una vida de carrer, una vida sense sostre, però per voluntat pròpia, que és molt diferent quan ho fas perquè vols que quan ho fas per força. I aleshores aquesta alternativa, a nosaltres ens crèiem en la nostra innocència que tot el món acabaria ple de comunes, perquè aquest sistema ja es veia que no anava enlloc, i ara es veu que no anava enlloc. Exacte. I nosaltres ja ho avisàvem. És que aquí volia anar a petar. O sigui, ja anàveu ara em poso avançats. Medalles. Oh, Màgic Andreu. Anàveu avançats ja, diguéssim, no? De mentalitat. Bueno, però és que... Aleshores tampoc ho sabíeu, no? Però és ara que te n'adones, no? Els joves normalment sempre van avançats. Els joves són els únics que planten cara sempre perquè estan buscant el seu espai, el seu lloc sota el sol. Els grans no deixen mai una mica... Tiben, sí. No tiben, vull dir, et bandegen directament, no? Vull dir, aquest és el meu espai, aquest és el meu tros. Al final ho han aconseguit, vull dir, ara ens tenen a tots ben collats i ells ho tenen tot el cotarro ben apamat. Però nosaltres simplement volíem canviar, amb la innocència de la joventut, canviar la societat perquè no arribéssim on finalment hem arribat. Nosaltres allà teníem una caixa comú, una caixeta, i cadascú tot el que guanyàvem fent treballs de cuiro, les noies feien cangurus. Cadascú fent les aportacions que podia. Ho posàvem allà dintre i ningú controlava, i el que necessitava treia i mai va passar res. Però bueno, això, evidentment, érem 12 i això a nivell... Que Déu-n'hi-do, 12? Sí. Éreu colla, doncs. Sí. I aquella caixa creixia o no? No, més aviat menguava. Era un plomier d'escola, amb això ja ho has dit tot, no? Imagina't que no hi cabia gaire. Com et deia, doncs jo, amb 10-12 anys, no sé per què, em va quedar La gent vol viure en pau,
però és molt fort, perquè, clar, en 10-12 anys gairebé no n'ets conscient. Ara potser sí, no? Però a la meva època potser no n'eres massa conscient dels textos. Ara que ho recuperes, que li dones més sentit, no? Que la gent vol viure en pau. Això també ho has fet perquè la gent torni a revisionar, com tu has fet, tots aquests textos, a dir que això encara és vàlid, que això encara està... No, perquè la meva il·lusió seria que no fos vàlid. Però tu, clar, exacte. Això és de l'any 84, aquest text és de l'any 84, i em sap greu que encara sigui més vigent encara que aleshores. Això vol dir que no hem anat endavant, sinó enrere, no? Vull dir, això són els fills de puta acabats, vull dir, ara es pot dir... Sí, jo aleshores no podia dir. La paraula no la podia dir jo, Jo sí que la puc dir? Sí, home, i tant. No, però jo aleshores no la podia dir, No, però vull dir, és això, no? Vull dir, són... I els estats, ja s'ha vist, vull dir... No sé, cansa, no?, haver de continuar insistint en el mateix tema després de tants anys. Però t'ha entrat més ràbia, diguéssim, a l'hora de tornar a veure tot això? Perquè a mi m'han entrat, Dius, ostres, tu, però si sembla escrit ara, això, sí. No sé, això ho han de dir els altres. Jo simplement, en aquells moments, expresses el que... Allò va començar ja amb la... És una mica per la OTAN, t'haig de ser sincer. En aquell moment era quan el Felipe González ens va trair tots i ens va fer entrar a la OTAN. Una mica era això, però vull dir, la poesia té això, que intentes mirar-ho des de més amunt i doncs diuen que una poesia és vàlida quan passen els anys i encara sembla com si fos... De fet, m'has fet un piropo, no? Doncs mira, tot això que tens. Diuen que si el cibulletes ara i sembla que estiguis sí, és que de fet és veritat, és veritat. És que està bé. No t'he d'enganyar, no. El que sí també m'ha sobtat molt, ja per enllestir, que demà saps que estem en Champions, no? Que el Barça malament, que sou culers, no, els Fortuny, tota la vida. Ara. No, heu tocat el camp també. Sí. Però, escolta... Quan hi havia la porta, amb el Rossell ja no ens deixa tocar el Rossell. Ah, no? No. Vaja. Això perquè com que veu tocar amb l'altre ja... Exacte. Però el que no me'n sé venir és que l'única lliga que guanya el Barça des de l'any 60, o sigui, la lliga del 74, guanya el Barça, allò tothom supercontent, perquè és l'única lliga d'ençà de l'any 60, Sí. I la Dharma, escolta, a la seva ni se n'assabenta. No, però és que és sèrio, és cert, no ens vam entrar... I això ho comentes en el llibre. Sí, és que no ens vam entrar ni que vingués el Cruyff. És que nosaltres vivíem a Califòrnia. Els nostres models no eren ni en Cruyff ni companyia, sinó que eren en Jack Kerouac... Però això és cert, No, això és totalment cert, vull dir, vivíem en aquest núvol i el futbol era una cosa de costa amunt, perquè s'ha de dir que els costa amunt... Ara jo sóc un costa amunt. Costa amunt vol dir anar rapat. Sí. Fins aquí, no? Nosaltres ens volíem deixar els cabells llargs, ens els vam deixar... Fins al cul, què dius? Fins al cul, sí. Un costa amunt era com un white man per Amèrica, no? L'home de trajo gris que té la vida programada i tal, no? Llavors, per nosaltres, tota aquesta colla, el president del Barça, el Cruyff, tots eren costa amunts. Per tant, els bandejàvem i el nostre horitzó era les comunes. I ja està, i no hi havia més. No hi havia més. Doncs, escolta, felicitats per aquest llibre, perquè l'heu de comprar i en rellegir, anava a dir llegir, però rellegir millor, perquè ja l'heu sentit segur més d'una vegada amb textos dits pel mateix Josep, però sí que és, jo almenys ho he fet d'anar saltant, perquè aquests llibres de poesia permet això. Així és com s'ha de fer. Perquè a més està per temàtiques i és fantàstic. Vull dir, el de la ràbia, si esteu molt rabiosos aquell dia, no l'agafeu, us aneu cap a un altre, no? Amb més sentiment. Però sempre hi ha un punt d'esperança. Sí, sempre. Això sempre hi ha de ser. Hem de trobar l'illa de l'esperança aquesta, a veure si hi arribem finalment. Et puc preguntar una cosa per acabar? Sí. Tornarà a la Dharma o què? De moment no, ja ho veurem. De cap de les maneres? Ja dic, de moment estem intentant omplir-nos una mica com el Guardiola, ens hem buidat i ara ens hem d'omplir. És una mica Guardiola, l'excusa és molt bona, No, és que és veritat, arriba un punt que et sents buit i no... Per això és un dels motius que em va costar acceptar això del llibre, perquè no volia saber res de la Dharma en aquests moments, però bueno, a poc suposo que ens omplirem i si el Guardiola torna, nosaltres també... Com que li vam copiar allò, potser també li copiarem això. És a dir, que és un no, però sí. És un... Potser. Sí, però no. Un potser. Un sí, però no, La bateria la toquem per això o no?
Doncs ara fa molt temps que no, La de la cuina? La de la cuina sí, no? No tinc cap més remei, sí. Molt bé, doncs escolta, Josep, ja saps que t'ho preguntaran això fent promoció, però vulguis que no, sí que va lligar la Dharma, però hi ha més que la Dharma, no? Hi ha molt més. Bueno, hi ha la Dharma i tots els que ens han seguit aquest temps, perquè si toques és per donar algun tipus de felicitat a la gent, i llavors també és un llibre d'ells. Clar que sí, és un homenatge. Més que meu és de la Dharma i d'ells, del públic. Doncs, Josep, de nou, moltíssimes gràcies. De debò, ha estat un plaer tenir-te aquí al Som Aquí i espero que més endavant torneu a parlar de bones notícies, que amb aquest no però sí, jo crec més el sí però no, però ja en parlaré, farem apostes. Vinga, nosaltres ens anem cap al Facebook, que per cert el Josep té Twitter. Podeu entrar en el Twitter del Josep, que de tant en tant escrius alguna coseta. Veureu un Josep una mica jove. Amb el timbal, amb el timbal. El Facebook sí que el tens més actiu, que sí? Més activament. Nosaltres també som més de Facebook. Doncs mira, ens anem cap al Facebook perquè